M'agrada escriure sobre el que m'envolto, tradicions, patrimoni, cultura. Pretenc que les noves generacions coneguen tot allò que ens fa ser com som i que no vagi perdent-se el que es guarda a la memòria. Escric per a tots. Uns s'ho passen bé llegint el que ja saben i altres ho descobreixen de nou. I per arribar al públic infantil no trobe millor manera de fer-ho que amb contes, que a més transmeten valors com l'estima, el respecte o la solidaritat. Mariló Sanz té un motiu. Transmetre les nostres tradicions. Obra social Caixa Ontinyent. Potència la investigació i divulgació del nostre patrimoni cultural. Tots tenim un motiu. Obra social Caixa Ontinyent. Por
Espera que el año próximo se haga un nuevo modelo.